Bé, fa 20 anys tenia un paper de responsabilitat a la ciutat com a cap del Servei d'Arqueologia i director del Museu d'Història de la ciutat, davant d'un moment que realment representava per la ciutat no simplement el que s'anaven a realitzar unes determinades activitats de caràcter esportiu i necessitaven adequar tota una sèrie també d'infraestructures, sinó una adaptació a tot el que podria realment representar l'arribada de gent a la pròpia ciutat, és a dir, dotar-la també d'unes infraestructures en l'interior. Per tant, era un moment tremendament important des del punt de vista d'obra pública dintre la pròpia ciutat. Em refereixo que d'una banda s'havia d'adaptar certes parts de la ciutat a, lògicament, el que era la zona ocupada o que s'anava a ocupar per l'obra a la infraestructura olímpica i d'altres com era la creació dels aparcaments i altres infraestructures realment importants dintre de la ciutat. Des del punt de vista de l'arqueologia o de la història, això representava una acció realment important. Era intentar que abans de realitzar qualsevol projecte es pogués fer una intervenció per recuperar tot allò que podia ser un testimoni antic de subsol o sota el que seria el nivell de terra, o bé també iniciar alguna cosa que no s'havia fet formalment d'antic, que era des de feia molts anys, pràcticament des de l'obertura de la Via Laietana, com era la recuperació d'una part de la documentació d'allò que estava construït sobre terra, és a dir, totes aquelles coses que podien desaparèixer per construir una part o la part nova de la pròpia ciutat. Bé, en certa manera, cada zona va tenir la seva actuació diferencial. Per exemple, quan es parlava de la Vila Olímpica, representava intervenir sobre una part de la ciutat que havia estat el que deien el Manchester industrial de Catalunya, o de Barcelona en aquest cas, una zona que anava pràcticament des de la Barceloneta fins al Poblenou. Era una zona industrial potentíssima en la ciutat, que havia estat afectada d'una etapa molt recent per un pla que l'havia deixat, en certa manera, pràcticament anar morint perquè pogués ser transformada o convertida o reconvertida en zona residencial, que era el Pla de Ribera, però realment això no treia que realment hi hagués una arquitectura industrial realment molt important dintre de la ciutat. Tot això era susceptible de recuperar mitjançant una documentació. L'altre podia ser l'anella olímpica. L'anella olímpica s'anava a situar al bell mig de la muntanya de Montjuïc. Montjuïc havia estat sempre un lloc amb petites troballes de caràcter arqueològic, que van des de l'etapa prehistòrica fins a l'etapa romana. Per tant, era una zona riquíssima i també convenia tenir tot un pla per poder recuperar aquests elements abans de la construcció de cada una d'aquestes infraestructures que l'anaven a ocupar. Però no simplement el que podia ser l'estadi i tota la resta d'equipament, sinó els vials. Montjuïc s'anava a transformar d'una manera, sobretot en la part Llobregat, d'una manera molt important. Era un canvi extraordinari. La desaparició de tots aquests sots que realment havien estat les pedreres antigues i tota la vessant cap a la via antiga del tren de Magòria, que deien el tren de la Potasa, que ja en l'any 28 havia deixat veure la descoberta d'uns grans dipòsits d'època ibero-romana, que realment eren el gran port, un testimoni d'un antic port que existia en aquesta banda del riu Llobregat. I també la zona interior de la ciutat, el que hem dit, aquestes zones internes, com era el propi zones d'aparcament, l'Avinguda de la Catedral, per exemple. L'Avinguda de la Catedral, una intervenció potentíssima. Per tant, era necessari intervenir lluçament a prop del que era la pròpia muralla romana i, a més, en la zona de creixement medieval de la ciutat. Per tant, era una zona tremendament important i rica en documentació històrica de caràcter arqueològic. Bé, això va suposar, en un moment determinat, crear o passar d'unes infraestructures des del punt de vista o d'unes dotacions de personal petitíssimes a crear veritables equips professionals que són els que havien d'intervenir segons l'especialitat en cada zona. La banda de Vila Olímpica jo crec que va ser, a més va costar una mica realment entrar en consciència a nivell general perquè realment tothom pensés que s'havia de fer aquest tipus de treball.
aquesta tasca de documentació. Vam haver de parlar, diríem, de tots aquests serveis d'arquitectura de patrimoni, perquè realment, tot i la riquesa d'aquesta arquitectura, no estava catalogada, mai s'havia considerat dintre d'un catàleg, amb la qual cosa era quasi difícil d'intervenir per llei, diríem, en certa manera, sinó que havien de crear un projecte que el vam negociar justament a l'empresa Bossa, Vila Olímpica S.A., i amb l'Ajuntament. Aquest projecte va permetre crear un equip en el que intervenia un equip bastant important, en el que intervenien d'una banda historiadors que treballaven sobre documentació i sobretot arxivística i coneixien tot aquest fons de lo que era l'obreria, i també gent que podia fer lectura directament d'un edifici, documentar des del punt de vista de la lectura directa d'una estructura, mirar com era, reflectint una descripció, fer fotos sistemàticament i veure com s'havia tot això registrat i que es conservaven els arxius. Evidentment, es va fer entrant edifici per edifici i casa per casa, perquè no simplement eren estructures fabrils o arquitectura fabril, sinó també una sèrie d'edificacions intersticials de residència, d'habitatge, que realment són les que s'anaven desocupant. Com sempre, aquestes coses passen, sempre arribes just en el moment en què, diríem, que la gent ja ha abandonat una mica la casa i pràcticament la trobes, en algun cas sí, ocupada, i pots veure algunes de les característiques interiors com era i com es vivia, però d'altres bandes, òbviament, eren estructures molt buides. La part fabril, no, la part industrial, en algunes vam poder veure en actiu tota aquesta zona, la pròpia farinera, la fàbrica Folk, un gran complex industrial modèlic, que és el que acollia tota una sèrie d'activitats interiors, i realment tot això es va poder registrar. Així es va poder constituir un equip que va dirigir el Manel Arranz, la persona que recordo, perquè realment ja no està entre nosaltres, i amb ell vam dissenyar el que seria el projecte d'intervenció i vam, en certa manera, organitzar l'equip. Persones que en aquest moment també han seguit, en certa manera, la seva trajectòria de documentació, com el Reinald González, historiador de l'art, però que ha treballat en temes també de lectura i treball sobre edificació, documentació i edificació, en Francesc Cavaller, Marta Buchal i també la Teresa Navas. Aquest era l'equip d'historiadors que va treballar i va entrar edifici per edifici i documentar. D'això realment s'anava constituint una memòria individualitzada de cada una d'aquestes edificacions, que òbviament és consultable. I realment és l'únic que ens ha quedat d'això com una memòria, de tot allò que ha desaparegut, és el que ens queda com una memòria per poder reestudiar el que hi havia. En certa manera, el fet d'anar descobrint aquestes edificacions, és a dir, donar-les a conèixer com una cosa que és vella, en una zona de la ciutat que pràcticament era desconeguda per tothom, pràcticament no hi anava ningú en aquesta banda, una banda que s'havia anat degradant moltíssim. Doncs, en certa manera, va crear aquestes reaccions de dir, cuidado, avui això no en podem parlar perquè són coses que la gent podia pensar quin tresoret o quines joies hem perdut per la ciutat. Certament les hem perdudes. Les van perdre en aquest moment, malgrat tot. I, d'una altra banda, aquestes edificacions també van ser dibuixades per un equip d'arquitectes que portaven Xavier Güell, i la Montserrat Pàmies va realitzar unes làmines acolorides que, si la gent ho veu, realment veurà aquestes joies que van desaparèixer de l'Avinguda Icària. Són unes làmines acolorides magnífiques, que també durant un temps es posaven en alguns despatxos i altres no usaven posar-les, perquè realment era això, era veure com aquesta arquitectura industrial n'havien desaparegut de la ciutat. Era diferent el cas, com deien, també de Montjuïc, la intervenció era més lenta des del punt de vista d'arqueologia, òbviament és una tasca d'intervenció, d'anar excavant i recuperant aquest material i interpretar-lo és una mica més complexa que no pas el de la lectura d'una edificació pràcticament buida. I llavors Montjuïc sí que va tenir una intervenció que va durar alguna més. Va ser espectacular perquè, lògicament, la part baixa, on s'havia de construir un dels camins de sortida o d'accés
de connexió entre un cinturó i la pròpia anella olímpica, va sortir el que eren els testimonis ja previsibles d'un port d'època ibèrica, que realment és el que realment va enriquir moltíssim el coneixement que ara tenim d'aquesta banda de Montjuïc i la zona litoral de la banda del Llobregat, que pràcticament era una zona de maresmes i pràcticament de port. Però al costat mateix va ser una descoberta també d'un element importantíssim. Malgrat tots els esforços, també els va desaparèixer. A vegades l'arqueologia diu això, és un coneixement d'una cosa que en aquest moment que l'excavem la veiem, però pràcticament si hi ha alguna cosa decidida per construir en aquell punt, òbviament desapareix. Va ser una pedrera romana, com podia ser la del Mèdol de Tarragona, vull dir, tan espectacular com aquella. Aquesta per la ciutat sí que l'han perdut totalment. Sabem que Montjuïc era una muntanya d'on es treia el gres per la construcció de la ciutat, aquesta pedra tan extraordinària que ha servit durant segles per construir edificacions a la ciutat, i lògicament un dels punts d'extracció era en aquesta banda del Llobregat, prop del cementiri, molt a prop. I lògicament va ser una també de les descobertes d'aquesta etapa entre l'any 89 i l'any 91, que era quan se van intensificar les obres de l'entorn de l'anella olímpica. Aquesta una banda. Les excavacions a l'interior de la ciutat, òbviament, representaven una extensió enorme i una excavació molt més dilatada. Pensem que era treballar sobre edificacions arrasades fins al nivell del terra, però ara entrar en cases que s'anaven superposant a estructures molt més antigues. L'avinguda de la Catedral va ser, com va ser en el seu moment també, l'avinguda Combó, davant del mercat de Santa Caterina, va ser també una d'aquestes excavacions realment espectaculars. Espectaculars per explicar molt detalls de lo que era la construcció romana, però també el que era aquest creixement d'època medieval i moderna, perquè realment aquestes cases havien tingut una vida fins a època molt recent, fins al moment que, com a pràcticament de postguerra, que és quan se van anar eliminat. Cap als anys 50 és quan s'enderroca tot aquest front de davant de la catedral. Bé, aquesta era la part més important d'activitat, però que va representar per a una ciutat una cosa, jo crec, molt important. Una és assumir el que podia ser un treball que se va integrar sistemàticament a partir de llavors, que era pensar, si anem a perdre un determinat edifici, per què no deixem una memòria? I realment era, lògicament, el que es va fer. Tot i això que, evidentment, va ser una pèrdua, per altra banda, realment molt important, com era la d'aquestes indústries que realment hi havia en la zona icària. Era, segons les zones, la menys problemàtica era treballar sobre l'arqueologia a Montjuïc, això és una cosa que era assumible, però la més difícil jo crec que va ser en un principi aconseguir tot el treball que es va fer a la zona industrial. Evidentment ja dèiem que era una zona no catalogada i evidentment quan no es cataloga una cosa hi ha també una intenció de veure que hi ha una possibilitat de desaparició. Tot i això, la riquesa o la representativitat que pot tenir aquella arquitectura per representar un moment de la vida o de la història de la ciutat. I a més, en el moment de fer el planejament es va tirar la retícula cap a mar, aquesta retícula cerdà, que evidentment passava pel mig, òbviament, de les fàbriques. I realment va ser podem dir, una lluita dialèctica per aconseguir que això fos acceptat. Hi ha persones a les que hem d'agrair moltíssim, que són les que gestionaven en aquell moment Vila Olímpica, que són les que ens van recolzar. Pensem que també era intent de canviar un projecte. Si mirem la premsa, veurem que en els anys 86 es preparava un gran espectacle d'enderroc, per indicar que a la ciutat desapareixia una zona que era completament degradada. Volien fer tot un espectacle públic perquè la gent anés a veure l'enderroc. Jo dic, home, jo crec que aquesta inversió, aquests diners, els podem gastar en un projecte de documentació perquè la gent, lògicament, tingui un testimoni d'allò que era, no realment de l'espectacle del propi enderroc, perquè realment havia un valor. Qui recorda tota una sèrie de fàbriques que hi havia allí i encara en funcionament. També hi havia un problema, i jo crec que moltes vegades és difícil arribar a moltes ciutats en aquests programes o projectes que són d'ampli abast,
i és la relació entre la simple documentació i la recuperació material d'una sèrie d'objectes. Mancava, i va mancar, diríem, un projecte que unés tots els centres que estan treballant sobre temes patrimonials, és a dir, museus, arxius, que eren capaços de poder assumir pràcticament aquesta documentació industrial, que molta s'ha perdut, perquè realment és l'única cosa que vam poder arribar a temps, molta era venuda com a paper en els drapaires abans que nosaltres arribéssim a entrar, i hi ha altres objectes que realment en aquest moment tothom està intentant retrobar. El que era la vida a la ciutat, vull dir, quasi la primera meitat del segle XX, i això realment es va perdre per aquesta possibilitat de poder encabir-ho en una sèrie de museus que realment en aquest moment ara intenten fer aquesta recuperació. En aquest moment pràcticament era l'abast, però era una cosa tampoc que s'entenia. No crec que els centres, aquests centres, aquests museus, tinguessin programes que poguessin assumir en aquell moment, ni la idea tampoc d'integrar-se en un projecte que de moment distorsionava el que era la vida quotidiana del propi centre. Cadascú té els seus projectes tancats. Bé, com a professional, òbviament, hi havia un dia a dia intensíssim i pràcticament d'un dinamisme brutal per intentar que cada dia es pogués realment continuar o seguir això que realment s'havia fet. Tirar endavant un projecte d'aquests significa que cada dia s'ha estat defensant-lo. Aquesta va ser una d'aquelles coses que s'havien de fer d'una manera quotidiana, defensant-lo, intentar que s'entengués, que s'havia tirat endavant, si no això realment hi hauria un moment que el dia endemà te podies trobar que això deixava d'existir. Per tant, una d'aquestes coses importants és el poder, ja dic, mirar que funcionés, que la gent tingués la dotació mínima i bàsica per poder tirar endavant una tasca que moltes vegades tenia més de voluntariat que de professionalitat, com es fan en aquest moment, o es consideren en aquest moment pràcticament aquest treball de caràcter històric. Des del punt de vista personal, jo puc considerar que em dona una satisfacció com a mínim veure que es va poder realitzar. Una cosa que semblava en un principi que la gent deia no te'n sortiràs, doncs hi ha un mínim que sí que ens vam poder sortir. No es vam poder sortir en allò que es va intentar, però que ja no tenien capacitat ni força per aconseguir, que era el poder haver aconseguit que es conservés alguna d'aquestes testimonis dintre de l'àmbit de la nova Vila Olímpica, això que sortia de nou, perquè hi havia unes edificacions realment, jo dic, que eren veritablement simbòliques per la ciutat. I, òbviament, com a barceloní, veus això, que aquest canvi ha produït una pèrdua, jo crec que en certa manera irreparable, que no es pot comparar amb la que en altres coses s'ha conservat dintre de la pròpia ciutat com a testimoni. Altres han guanyat. Com dèiem, l'aparició d'aquests testimonis ens ha possibilitat el poder recuperar una part de la història i conèixer tota una sèrie de coses que d'una manera puntual es sabien, però d'una manera extensiva en el coneixement no ens era pràcticament una cosa coneguda, és una cosa que realment podien explicar d'una manera completa. I crec que això és tot una part del record, 20 anys després dels fets.